Nit frenètica a Sant Just en l'inici de campanya electoral. Amb la mirada posada a les municipals del 26 de maig, les formacions es barallaven per fer-se amb els racons més preuats de la ciutat. Després de tres legislatures, l'alcalde Josep Perpinyà vol revalidar el govern socialista. És un programa de govern amb experiència, amb molt de coneixement de què és el territori. Amb les mateixes idees, però amb un equip fresc i renovat. El batlle té clar què pot oferir als santjustencs. La millora dels serveis públics i la qualitat de vida, ni més ni menys. Per avançar cap a un model de govern obert, participatiu i transparent, Junts per Catalunya de Laia Flotats es presenta en coalició amb la plataforma ciutadana Alcaldia Republicana. Des de l'1 d'octubre, la gent ha canviat la mentalitat. Considera que el govern de Sant Just està obsolet i buscarà desbancar el tripartit liderat per Perpinyà. Portem 36 anys d'un govern tripartit, un govern que ja està esgotat, que ja no té noves idees. Les dues formacions que formen govern municipal amb el PSC tampoc s'han quedat enrere en l'inici de campanya. L'alcaldable d'Esquerra Republicana, Sergi Seguí, ha posat fil a l'agulla per intentar governar en solitari. Que volem un Sant Just socialment digne, un Sant Just territorialment connectat. Es comprometen amb el medi ambient i la mobilitat sostenible, però també amb un Sant Just culturalment actiu i econòmicament dinàmic. La sostenibilitat i la transició energètica també són dos dels punts forts del programa de Movem Sant Just, encara que pel cap de llista Just Fos Alba la seva prioritat és... L'habitatge de lloguer assequible perquè tothom de Sant Just es pugui quedar a viure a Sant Just si així ho desitja. Són la tercera pota de l'actual equip de govern, creuen en la tarifació social i en una ciutat feminista. Per això apostarem per una escola d'empoderament feminista. Des de Ciutadans es comprometen a millorar tant la seguretat ciutadana com la neteja viària, però pel candidat a l'alcaldia, Quico Ferrer, el seu principal objectiu no és un altre que... treure el senyor Perpinyà, el PSC, de l'alcaldia. Ferrer és el responsable de la retirada de la pancarta a favor dels líders independentistes de la façana de l'Ajuntament. Asseguren que aquestes pràctiques no representen tots els interessos. Vull un ajuntament que sigui de tots i de totes, que respecti el que és la Constitució i l'Estatut d'Autonomia. La campanya ha començat i la guerra electoral s'allargarà fins al 24 de maig.